gràcies per haver vingut. De fet, és un acte que ens fa molta il·lusió i us he de dir que va ser una sorpresa quan ens en vam adonar. No ens n'havíem adonat ni que l'institut ja portava 30 anys funcionant. I ara, com veurem tot seguit, podem fer algun més d'aquests 30 anys, per això ara veurem que ens ho explicarà qui en sap més d'això. És un acte d'aquests que intentàvem fer un acte del que sabem fer nosaltres, que és parlar una mica de ciència. I per tant, el que vam decidir quan vam planificar des de l'institut celebrar aquests 30 anys era convidar a 3 persones, convidades cadascuna per cadascuna de les 3 seccions que tenim a l'institut. Per tant, les jornades d'avui, bàsicament, us explicarem quina activitat està fent i farà l'institut en els propers anys. També us explicarem propostes, diguem-ne, de coses que s'han fet, i tot seguit hi haurà cada secció un convidat, que seria la part, diguem-ne, que més interessant de les jornades que hem preparat. Al matí, el primer convidat és el convidat de la secció de microbiologia, i és la doctora Isabel Ferrara, i ens parlarà una miqueta de bacterioplàncton marí. Al mateix matí, el convidat de la secció de limnologia és el doctor Andy Green, i ens parlarà una miqueta de les aus aquàtiques i dels sistemes aquàtics, i a la tarda el convidat serà el doctor Enric Ballesteros, i ens parlarà una miqueta del tema de preservació o conservació en el medi marí. I sense més preàmbuls, em fa molta il·lusió convidar a xerrar, diguem-ne, el ponent que tindrem tot seguit, bàsicament perquè és la persona que va liderar a l'inici la creació de l'institut. Per tant, ara sí que ens hem de remuntar 30 anys enrere. Quan li vam demanar si podia fer aquesta xerrada, de seguida va mostrar tot el seu suport a fer-la i per tant ens va fer molt contents. I una miqueta veurem, recordarem alguns, altres, diguem-ne, senzillament viatjarem en el temps sobre de com era l'institut i ens explicarà una miqueta algunes anècdotes de la creació que jo, actual director de l'institut, ignoro i que aquest matí m'ha comentat una mica per sobre. Per tant, sense més preàmbuls, donem la veu amb el doctor Carles Abellà, el primer director de l'Institut d'Ecologia Aquàtica. Gràcies. Bé, moltes gràcies. Agraït per la invitació, sempre un plaer a fer aquest tipus de reconeixements. El primer reconeixement és que ens fem grans, les persones, almenys alguns ens fem molt grans, i que hi ha renovació amb gent jove i que les institucions, com ara els instituts, les facultats i els departaments, continuen sent joves i espero que per moltíssims anys. De fet, el primer és un reconeixement a moltes persones, no solament en la creació de l'institut. Jo faré una presentació molt personal, per tant esbiaixada, ja ho reconec, i d'alguna manera correspon a la meva experiència personal, no tant segurament altres companys que ens varen acompanyar i altres persones també podrien aportar moltíssimes més coses. Hi ha un cert biaix personal. Està distribuït en 3 parts, la gestació, els primers passos i la gestació del naixement i els primers passos de l'IEA. Aquesta seria la distribució de la presentació. És tan personal com ara això, que a vegades surten a les fotografies perquè són les que tinc, no tinc tant les dels altres col·legues, això que ne tinc bastantes i ja m'he compromès amb el director de passar totes les fotografies que tinc històriques i donar-los a l'arxiu de l'Institut d'Ecologia Aquàtica. Però des del punt de vista de gestació cal reconèixer la tasca que varen fer l'equip de Margalef, de la Dolors Planes amb fitoplàncton, de la Maria Rosa Miracle, que ha traspassat fa pocs mesos amb zooplàncton, i també els acompanyava el doctor Ricard Guerrero, que va ser el meu director de tesis posterior, i des de l'any 71, fins i tot jo, quan vaig començar la carrera, els acompanyava a mostrejar l'estany de Banyoles. Hi havia aquesta caseta que era només per guardar la barca i alguns instruments a l'interior. I li deien, el cartell era molt més important i molt més gran que no pas l'estructura que hi havia, que era una espècie de caseta d'obrers, ja veieu, laboratori immunològic i tal, a vegades aquestes coses tenen aquest esperit de fer molta propaganda. Estava a la zona de pícnic i per tant tothom ho podia veure, semblava que era molt, i de fet ho era, però no tant per l'estructura que hi havia. Evidentment, a part de l'origen amb el doctor Margalef i el seu mestratge, també hi havia tot el grup després de l'Autònoma, que
que aquí, altra vegada, el cartell potser també sembla important, no solament estava jo, sinó també Jordi Mas i l'Emili Montesinos, que és professor catedràtic de la Politècnica. Tots tres van fer la tesi doctoral en microbiologia, que era la part que faltava, diguéssim, de zooplàncton, fitoplàncton, i després microbiologia o bacteriologia de l'estany de Banyoles. I en aquest cas vam ampliar en els estanyols circundants, com l'estanyol del Sisó, que es va demostrar que era important per les seves característiques en quant a condicions anaeròbiques, i hi ha alguna fotografia clàssica també de l'estanyol del Sisó. I és una àrea de recerca continuada perquè la gent, si veia alguns instruments penjats al mig de l'estany, doncs no els arrenquessin, no els traiessin. Aquí vaig fer la tesi doctoral dirigida pel Ricard Guerrero de microbiologia de l'estany de Banyoles i també dels estanyols. Aquest és l'equip del Col·legi Universitari de Girona, Estudi General, que va crear l'institut, en el sentit de creació inicial, no oficial, perquè va demanar al patronat del Col·legi Universitari de Girona, Estudi General, que creés l'Institut d'Ecologia Aquàtica. I és l'equip que es va mantenir de 85 al 91 fins a la creació de la universitat. Hi ha el Salomó Marquès, Miquel Martín, Salomó Marquès de Facultat d'Educació, Miquel Martín de Dret, Pep Nadal, Josep Maria Terri Cabres, Pere Cornellà, també d'Educació, Sergi Bonet, que és l'actual rector, i jo mateix. Ja veieu que tots tenim molt de pèl, almenys alguns, i som més morenos i hem passat ja 30 anys d'aquesta... Però va ser l'equip, diguéssim, que va promoure i que es va encarregar, diguéssim, de les qüestions administratives. Aquest és el primer projecte que van concedir, molt humilment, van concedir al Col·legi Universitari de Girona. I sabeu què és? La quantitat total són 4.800.000, que ens va semblar una quantitat importantíssima. Recordo el primer projecte de l'assessora, és la comissió assessora, li diem les assessores, votaven projectes competitius pel Ministeri, i era recuperació d'ecosistemes lacustres degradados mediante el control de procesos microbiológicos, experiencia piloto, la Laguna del Vilar, que és la que estava més eutrofitzada, Banyoles, Girona. Aquest projecte, com que ens vam saltar la jerarquia del Departament de Microbiologia de l'Autònoma, va generar un conflicte amb el departament. El departament, fins a aquell moment, jo participava com a massa crítica en els projectes que hi havia al departament. Com que estava aquí incorporat des de l'any 80, això és de l'any 80, no recordo aquí, 85, de 1985, doncs encara no estava creat l'institut, òbviament, doncs jo depenia del Departament de Microbiologia, i el Departament de Microbiologia va semblar molt malament i va fer una protesta com a conflicte de competències que comportava que el Col·legi Universitari i el nostre grup tingués un projecte competitiu sense les seves signatures i sense el seu acord. Com a resultat d'això, l'equip que heu vist abans del Col·legi Universitari, l'equip de direcció, va decidir demanar la creació d'un institut que saltés una mica, perquè no es podien crear departaments. Recordeu que era el Col·legi Universitari, només feia docència fins a tercer curs de Biologia i de Química, el primer cicle que dèiem abans, el segon cicle es feia a l'Autònoma, quart i cinquè, i el tercer cicle també a l'Autònoma. No hi havia possibilitat de fer cursos de doctorat ni lectures de tesis en el Col·legi Universitari en aquell moment. Per tant, l'equip de direcció va decidir fer això. En l'any 85 demanar-ho al patronat del Col·legi Universitari i després demanar-ho a l'Autònoma que incorporés l'any 86 aquest institut adscrit a la Universitat Autònoma de Barcelona. Per tant, és un prenaixement, diguéssim. S'assigna un conveni que diu això, que el 18 de desembre la Junta de Govern de l'Estat acordà l'aprovació de l'inici de tràmits perquè el patronat el 85 també ho havia aprovat. Per tant, 85-86 es fan aquesta adscripció, aquest naixement, entre cometes, paraoficial de l'Institut d'Ecologia Aquàtica. Aleshores diu això, aquest acord, amb els acords següents, que és els que definien inicialment, segons els estatuts, fer la recerca bàsica aplicada en ecologia de medis aquàtics. Això era molt important perquè el Departament d'Ecologia de l'Autònoma, que treballava amb el CREAF i en temes de terres i de boscos, d'ecologia terrestre, no volia que hi hagués a l'Autònoma un altre institut que competís amb ells o que per tant que perteneixíem encara a l'Autònoma. Vam deixar-ho clarament que eren els treballs aquàtics, en docència, centralització d'estudis sobre les matèries esmentades.
constitució d'una biblioteca i centre de documentació, que això estava molt més relacionat amb la biblioteca centralitzada, i l'intercanvi científic i informació d'altres institucions. Sobretot ens interessava per fer recerca, independentment dels departaments, i per fer docència de tercer cicle, cursos de doctorat i també tesis doctorals, poder presentar tesis doctorals. Per tant, un naixement informal, però en canvi l'any 87 ja és el naixement formal, l'oficial, que per això celebrem el 30 aniversari ara, en què un decret del diari oficial de la Generalitat, doncs el 22 de desembre, pel qual s'autoritza l'adscripció de la Universitat Autònoma de Barcelona de l'Institut d'Ecologia Aquàtica. I aleshores agafa això, el mateix conveni que havia fet el patronat del Col·legi Universitari i l'incorpora amb tot el seu contingut com a institut escrit de la Universitat Autònoma de Barcelona. També dintre d'aquests primers passos està el primer article que jo he detectat que es va publicar en nom de l'Institut d'Ecologia Aquàtica com a nom oficial, i és un article publicat a Sciences i Geodències, que no era una revista indexada, per tant en peer review, però que ens permetia en aquell moment, recordeu que estem en l'any 1985, temps primitius, doncs es permetia entrenar els nostres investigadors, els que estaven treballant en aquests temes, en publicar articles en anglès i anar a congressos nacionals i internacionals. Per tant, això és una mica aquest primer article. Hem deixat abans que amb aquest naixement informal també hi havia l'altre Institut de Llengua i Cultura Catalana. No solament va ser l'Institut d'Ecologia Aquàtica, sinó que en va fer un per l'àmbit de ciències i un altre per l'àmbit d'humanitats, l'Institut de Llengua i Cultura Catalana. Aquests articles, evidentment, heu d'entendre el context en què s'havien de fer. Penseu que en aquesta època, en l'any 85, a l'Autònoma, on jo estava al Departament de Microbiologia, quan algun autor espanyol publicava un article en una revista indexada, en el meu departament era Journal Bacteriology, per exemple, ho penjaven en el tauló d'anuncis, tota la separata, perquè abans anàvem amb separates, intercanvi de separates, que acumulàvem quantitat de paper, intercanvi amb tots els investigadors, ara ja es fa directament online, però el penjaven allà amb una xinxeta i el director del departament va posar un comentari que encara recordo, que deia: publicar en revistes internacionals és possible, si ells ho fan, nosaltres també podem fer-ho. Fixeu-se el moment en què estàvem, ara ja és una cosa perfectament estàndard, perfectament establerta i que no solament és necessària, sinó perfectament assumida. En aquell moment, en els anys 80 i pico, era difícil, encara era la cultura de publicació en revistes internacionals en peer review, us pot estranyar, però encara era una excepció, no era pas la regla. Per tant, això és el que funcionava fins i tot fins l'estímul era que si els autors espanyols podien publicar, nosaltres també podíem fer amb revistes internacionals indexades. I en el Col·legi Universitari de Girona la situació encara era pitjor, perquè no teníem capacitat de recerca, només teníem primer cicle de docència i per tant la situació encara era molt més senzilla. Ara sembla molt clar, però no era així en aquest període dels anys 80. Jo, només a títol d'anècdota personal, quan vaig incorporar l'any 80 aquí a l'Estudi General, la coordinadora de Biologia em va rebre, li vaig explicar tots els meus projectes de recerca que volia fer i de docència en l'àmbit de Biologia, i el que em va espetar és: miri, això no és Yale, això no és Yale. Aquí ens dediquem a fer bona docència, perquè era l'esperit del Col·legi Universitari. Òbviament va costar alguns anys, però cal reconèixer que va canviar progressivament, i no solament ella, sinó molts professors del conjunt dels professors del Col·legi Universitari, bàsicament perquè es van descobrir que ens contractaven per fer docència i ens avaluaven per la recerca, i que aquesta avaluació tenia efectes en la nòmina i tenia efectes després en el desenvolupament professional, en el currículum professional. I això és el que era l'estímul definitiu per aconseguir que la gent passés de la idea d'un col·legi universitari a la idea d'una universitat en l'any 91. Jo no em vaig desanimar, òbviament, i ràpidament vaig començar a reclutar
els primers col·laboradors de recerca per fer tesis doctorals, Jesús García Gil, Ramon Brunet, Aigües de Banyoles, i després en Carles Borrego, en Lluís Banyeres, en Xavier Vila, que era el nostre nucli dur en el grup de microbiologia, que va ser una mica el més actiu en aquesta època. Després ja, a partir d'aquí, vam fer el primer projecte, ja en nom de l'IA, el primer projecte també, no ja l'assessora, sinó de la CAICIT, que era un projecte competitiu de 6.900.000, ens semblava una fortuna, pessetes, no euros, pessetes, ens va semblar una fortuna poder dedicar en aquests grups aquesta quantitat que a l'època ens semblava important, ecosistemes aquàtics anaerobis de la zona de Costa Banyoles, ja va ampliar, no solament el Vilar, cicle del sofre, microorganismes implicats, models de funcionament i predicció, una mica rimbombant com són tots aquests títols, però d'alguna manera ens permetia tenir la financiació, gràcies a l'Institut d'Ecologia Aquàtica hi ha financiació per desenvolupar línies de recerca, per promoure tesis doctorals, per publicar articles, i això, diguéssim, va ser l'inicial. La presentació en societat, vam anar al quart congrés de l'immunologia espanyol, de l'immunologia de Sevilla, on hi havia en Ramon Margalef i molts altres, va ser una mica el nostre inici, després moltes altres congressos nacionals i internacionals, i podeu veure aquí l'Anna Vila, en Ramon Brunet, en Ramon Moreno, l'Helena Roget, l'Isabel Casadevall, en Xavier Casamitjana, en Jesús García Gil, en David Brusi i la Susi Domínguez Planella. David Brugada, perdó, no sé què he dit, ha sigut un canvi, David Brugada. Aquella del fons era la Margarida. La Margarida és aquesta, Margarida Casadevall. Sí, tots molt més joves, com veieu, 30 anys abans, tots eren més joves, ho podeu constatar. Doncs era la presentació en societat, vàrem fer una sèrie de postes, fixeu-vos en l'estructura dels postes, realment és allò de corta i pega, no és com aquests postes preciosos que hi ha aquí fora en la facultat, que és tota una sola fulla en tots els colors i perfectament ben editat, era realment corta i pega. Això és el Ramon Margalef i el Ramon Moreno discutint la nova batimetria del llac de Banyoles que es havia fet en aquell moment i publicat, crec que a Hidrobiologia, no estic massa segur de l'article, però Margalef havia fet un perfil de profunditat de l'estany de Banyoles, que només hi havia dues cubetes, és una línia que feia una cubeta, pla, i una altra cubeta, i ja està, una línia així, i després, doncs, òbviament, en Ramon i penso que també García Bertou van fer aquest article d'ecosondatge complet de l'estany de Banyoles i el discutia juntament amb Margalef. Els pòsters, només us ensenyo 2 o 3 pòsters com eren, fixeu-vos que són fulles, fotocòpies, corta i pega, algunes en colors, ben posades, relativament posades, però eren molt primitius. Un altre era, també en aquest cas, de microbiologia, de físics, els físics, això que és a mitjana, l'Helena Roget, crec que és, o és aquest? Aquests són els físics del càlcul de cabdals i l'anterior era de microbiologia. Després la presentació en societat, la incidència social. En aquell moment l'institut estava implicat també amb l'estany de Banyoles i el seu projecte, penseu que és l'any 87, per tant, en 4 anys, el 92, hi havia els Jocs Olímpics i Banyoles es promovia com a seu de rem, i això implicava tota una sèrie d'estanys i els seus interrogants. Aquesta és una separata del diari de Girona, perdó, de la revista de Girona, que intentava fer un resum de com estava la situació, i una de les pitjors situacions que hi havia, no he trobat una fotografia en colors, però ja podeu veure, és l'estanyol del Vilar, cobert d'una capa blanca de sofre, perquè estava molt eutrofitzat, encara hi havia no una claveguera completa, però arribaven aigües residuals a l'estanyol del Vilar, després va fer un clavegram nou per part de Porqueres, que és la part que li toca, per darrere, i es van establir projectes de fer l'immunologia aplicada. L'aplicació de l'immunologia, a més, va ser utilitzar bombes per eliminar l'aigua. Aquesta és una mica la presentació del grup de microbiologia al començament. No podia evitar posar una del Cisó, així una mica romàntica, perquè sempre ens sembla gent jove, ja no em reconec ni a mi mateix, i el color vermell perquè veieu també l'espectacularitat. Això ha anat seguint estudiant per molts altres grups de diferència. Però aquí ja veieu els joves que també eren, en Carles Borrego, que és un estudiant, això és un grup, vam anar a fer un intercanvi amb un grup de recerca de protozous a Àustria, en llacs d'Àustria, i era un estudiant d'allà, en Jesús García Gil, el tècnic de laboratori. Els tècnics de laboratori, aquest era un tècnic de camp, que era capaç, ell deia que tenia un termistor al dit, podia detectar la temperatura de l'aigua a la dècima de grau, sense posar-hi el termòmetre. I efectivament ho adivinava, quan ho comprovava.
en Lluís Banyeres, en Xavier Vila i jo mateix, portava una mica el grup, el nucli que formaven part d'aquella estructura de l'Institut d'Ecologia Aquàtica, el grup d'Ecologia Microbiana. La tercera missió de l'IEA només és una fotografia, era fer cursos de doctorat per poder presentar, fer de paraigües la presentació de tesis doctoral. I si mireu el document que ens ha passat el director, les primeres tesis doctorals eren de limnologia física, de geologia, de zoologia, és a dir, utilitzàvem l'Institut d'Ecologia Aquàtica per poder presentar les tesis doctorals aquí, en el col·legi universitari, i no a l'autònoma. Ja volíem d'alguna manera començar a fer biomassa crítica com a grups de recerca. I aquí teniu una d'aquestes sortides de camp d'un programa de doctorat que era de pràctiques d'insectes indicadors de la qualitat dels rius. És un programa de doctorat d'ecosistemes aquàtics naturals i artificials d'immunologia sinal aplicada, de l'any 88. A part d'ell mateix, en Narcís Prat, en García Bertou i els alumnes que, almenys aquí 3 alumnes, que miràvem i mostrejàvem aquests insectes de riu. I bé, res més, només que agrair, felicitats i llarga vida a l'Institut d'Ecologia Aquàtica i reconèixer en aquesta diapositiva també els bacteris fotosintètics, aquests púrpures amb alcoholes de gas, perquè molts d'ells han deixat la vida per nosaltres. Quan els agafàvem, mostejàvem, han mort a milions els bacteris que vam estar estudiant durant tant de temps. Moltes gràcies i felicitats.